que començara com un esclat, que fora una mena de refundació, en el sentit de pegar un colp a la taula i dir, de sobte començar les emissions, amb emissions de molt bona qualitat, de proximitat, amb continguts nostres que no puguem veure en cap altre lloc, perquè és molt difícil competir amb diners, amb les grans produccions de les televisions generalistes, però nosaltres tenim la força de la proximitat, tenim la nostra llengua, tenim la llengua pròpia, i tenim aquests continguts i aquestes coses que no podem veure més enllà. I per això penso que és on podem agafar a l'audiència i donar-li el que realment necessita. D'una altra banda, també pense que no ens hem d'oblidar de les xarxes socials, de la força que té la xarxa. És a dir, no només ha de ser una ràdio i una televisió públiques convencionals, sinó tindre una plataforma web superpotent, perquè les noves audiències estan ahí, estan en la xarxa. És veritat que encara veiem molta televisió en el comandament, escoltem la ràdio en el cotxe, però n'hi ha molt de consum multimèdia i per tant per ahí hem de tirar. A més, te dona ferramentes boníssimes per a que la gent participe. I fer aquesta televisió pròxima i en la nostra llengua, en la participació de tot el món, és la millor manera de guanyar audiència i, a més, oferir un servei públic de qualitat.